Primer de tot, bona tarda, rector, director general de la Fundació, convidades, convidats, famílies, parelles, professorat, personal de la facultat, graduades i graduats. Això no funciona. A veure. Abans de començar a explicar-vos mil històries sobre la carrera, les companyes i els companys, els professorat i totes les vivències que hem viscut junts i juntes, vull agrair l'oportunitat d'haver tingut més feina fent aquest discurs. És broma, com ja sabeu, tots i totes, a mi això de parlar en públic m'agrada. És com una de les meves zones de confort, sempre que puc ho faig. Per qui no em conegui, em dic Carla i he sigut delegada d'Educació Social durant 2 anys. I ha sigut un gran plaer poder ajudar-vos en qualsevol dubte i organitzar totes les coses juntament amb la meva companya Núria. La sato pels amics i per les amigues. Fent una petita i ràpida mirada al passat, jo de ben segur que sempre he volgut estudiar alguna professió la qual la base fossin les persones, l'atenció directa, poder parlar i estar amb ells i amb els seus processos. Però dues persones, dos referents de la meva infància i de la meva adolescència, van intentar que fes qualsevol altra cosa que el que jo volia. Segons ells, jo mai arribaria a graduar-me d'una carrera universitària. I bé, avui estic aquí graduant-me d'una carrera universitària del que m'agrada. Amb això... Amb això el que vull dir és que al llarg de la nostra professió i dels diferents treballs que tinguem ens trobarem moltes persones que ens diran que no són capaços de fer el que volem. I per altra banda també ens trobarem amb persones les quals s'han trobat a diferents persones a la seva vida que els han dit no ho intentis, no seràs capaç de fer el que portes somiant durant molt de temps. Haurem de lluitar contra corrent en situacions dures i complexes, però per això hem escollit aquesta carrera, perquè tenim un do, i aquest do és el de treballar amb les persones i amb les seves vides. Per definir una mica el grau d'educació social en un petit paràgraf, m'ha semblat adequat agafar una explicació que va fer la vicedegana d'Ordenació Acadèmica, la Gisela. Sí, te l'he pres. I així diu, l'educació social ha demostrat que pot contribuir a transformar el món i que es poden fer petites revolucions en el treball del dia a dia per millorar la qualitat de vida de les persones, crear condicions per l'exercici dels drets fonamentals i construir societats més acollidores i humanitzades. Endinsant-nos una mica més en la nostra meravellosa carrera i professió, vull remarcar diferents conceptes els quals ajudaran a entendre i a tenir clar tots els àmbits en els quals haurem de treballar. Infància, adolescència, joventut, adultesa, gent gran, violència de gènere, maltracte infantil, pobresa, discriminació, salut mental, diversitat funcional, drogadicció, prostitució, etc. No els dic tots perquè en són uns quants. Diuen que l'educació social és una professió de caràcter vocacional, amb la finalitat de realitzar un acompanyament en els diferents processos vitals de les persones i en ser un gran suport en els moments de dificultat. Crec que parlo en nom de totes les companyes i tots els companys quan dic que aquesta professió, la nostra professió, està plena de reptes, de paranys, de pujades molt empinades i baixades inesperades i fortes, però també de moments màgics, de somriures i llàgrimes d'agraïment, de situacions de coneixença i acceptació d'una i un mateix, i de superació de moltes situacions i emocions, de creixement constant. Per fer una mica de reivindicació, m'agradaria exposar que hem de generar canvis, canvis en la societat i en l'educació. Hem d'educar per poder construir una societat humana i lliure. Educar per apoderar, educar per ser lliures. Al llarg de la carrera hem rigut, hem plorat, hem jugat, hem cantat, hem ballat i hem fet un creixement personal molt intens. Ara us demanaré un favor. Feu una cosa, tanqueu totes i tots els ulls. Només serà un moment, però que ningú s'adormi, que és interessant. Helena, tanca els ulls. Recordeu el primer dia d'universitat?
totes i tots amb les nostres carpetes, un somriure a la cara i mil sensacions i sentiments indescriptibles. Una nova etapa a la nostra vida, entrant per aquella porta que havíem d'empènyer amb força, ja que ningú recorda, que si no ho recordeu vam fer obres a l'entrada. Pujàvem a la primera planta, a Secretaria Acadèmica. Tothom tenia problemes aquell dia, que si grups, que si assignatures, una cua que gairebé baixava les escales. Les primeres mirades i somriures entre els futurs professionals es creuaven i començàvem a fer vincle entre totes i tots. Primeres classes, primeres assignatures, dinàmiques de presentació i coneixença. Escollir el grup de treball amb el qual hauràs de compartir diferents vivències i coneixements durant 4 anys. Els primers patis i els primers riures. Passen 2 anys, persones es van quedar i altres van marxar, però algunes d'aquestes encara hi són. Hores del pati cantant i tocant la guitarra, com si de tota la vida ens coneguéssim. La unió és la paraula que més ens defineix. Encara no ho sabíem, però s'estava formant una de les millors promocions d'educadores i educadors socials de la història del món social. Encara no estic, eh? Vam fer l'esperat pas d'Equador, tothom de gala, però sense perdre la pròpia essència. Primeres pràctiques, primers moments en el món social, noves sensacions i sentiments, nous reptes i noves oportunitats de créixer. Situacions per trobar-nos amb una nova realitat cara a cara, enfrontar-la i aprendre'n. Teníem present que únicament quedava 1 any de carrera, 1 any en aquell edifici en el qual tant havíem après i gaudit. Arribem a quart, mirem enrere i tot el que hem viscut. Encara hi ha més sentiment de creixement personal, exàmens i, com no, el nostre estimat treball final de grau, que tan mal de cap ens porta. I ara, encara que la majoria teniu els ulls oberts i no m'heu fet cas, obriu-los els que els teniu tancats. Després de 4 anys, ens trobem totes i tots en aquesta sala, celebrant que per fi ja som educadores i educadors socials i que ja podem intervenir i posar els 2 peus en aquest món tan ampli i ple d'oportunitats i reptes. Per anar acabant, en nom de totes i tots els estudiants, volem agrair a tot el professorat, Secretaria Acadèmica, Mobilitat Internacional, Recepció, Neteja, Direcció i Administració, la paciència i les ganes amb les quals ens heu acompanyat en aquests 4 anys. Per altra banda, i no menys important, famílies, parelles, amigues, amics, acompanyants. Sí, a vosaltres, gràcies. Gràcies per recolzar-nos i donar-nos les empentes que hem necessitat al llarg de la carrera. Gràcies per estar i ser un suport, per motivar-nos i cuidar-nos emocionalment en moments de crisi. Gràcies per estar tots els dies, però en especial avui. Gràcies per mirar-nos amb una mirada d'orgull i amb alguna llàgrima que hi ha en els ulls i que no ens deixa veure gaire bé. I per últim, a vosaltres, companyes i companys, gràcies per ser una altra família. Són la promoció d'educació social amb més força. I no us espanteu, que a vosaltres, treballadores i treballadors, també us estimem i molt. Totes i tots som una família. Ens veiem a les pròximes colònies, no ho oblideu. I recordeu, seguirem creant somriures.